El grup de majorets de Vandellòs també ha volgut participar aquest any en la Marató de TV3. Per això, aquest dissabte van sortir al carrer per tal de recaptar diners a través d'una actuació de tot el grup pels carrers del poble. Tot i que van passar fred, l'ocasió va valer la pena. Al ritme de la música, que es podia sentir a través de la megafonia de l'Ajuntament del poble, les majorets van fer un recorregut pels carrers amb unes quantes guardioles amb el logo de la Marató perquè la gent hi pogués dipositar les seves aportacions. Les guardioles van acabar ben plenes de la solidaritat de la gent que va col·laborar en una activitat més de les que fa el municipi per la Marató de TV3.